El vent de ponent ahir va fer pujar les temperatures per damunt dels 25 graus en punts de la costa i a les comarques més centrals i avui ha deixat pas al vent d'origen marítim que de seguida ha fet que augmentara la nuvolositat i que baixaren les temperatures. No obstant, esta nit encara hem tingut temperatures altes, especialment en punts de la costa i cada volta més núvols. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat veiem encara el flux de vents del nord-oest acompanyant els núvols mitjans i alts al nord de la comunitat. I a les comarques del litoral del centre i del sud ja notem la empremta dels vents d'origen marítim més humits que aporten núvols baixos a bona part del litoral. Fins i tot esta vesprada el cel podia quedar més tancat. Les temperatures mínimes d'esta nit no han patit canvis en punts del nord de l'interior ni tampoc a les comarques més centrals i han pujat lleugerament en punts de la costa 1 o 2 graus situant-se les més altes al voltant dels 17-18 graus. Situació meteorològica marcada per eixos vents que bufen de bon matí de llevant de gregal es reforçaran, seran persistents durant tot el dia i esperem que esta vesprada deixin el cel més cobert. Fins i tot podien deixar alguna goteta en punts de la costa a les comarques més centrals, en punts del sud de la comunitat, en principi serien pluges de molt poca importància, en molts casos inapreciables. I les temperatures, això sí, baixant 5-6 graus respecte als valors d'ahir, avui les temperatures més altes vindran a quedar entre els 22-23 graus. Demà, situació meteorològica també marcada per la presència de núvols, sobretot en punts de la costa, tant a primera hora com a última hora del dia. Pujaran lleugerament les temperatures mínimes, es notarà això més en punts del centre i de l'interior, i les temperatures màximes també pujaran un parell de graus, l'ascens no serà molt marcat, però tindrem temperatures que ja podran acostar-se als 25-26 graus en punts del sud i a les comarques més centrals. Apenes pujaran un grauet en punts de la costa. Dijous, divendres, horatge més variable i insegur. Dijous, a última hora de la vesprada, podem tindre el cel més cobert i precipitacions de caràcter dèbil que afectaran la meitat sud de la comunitat. Divendres, començarem el dia també amb presència de núvols més carregats i augur ja de caràcter dèbil més sol a partir de la vesprada i tot indica que el dissabte, en principi, almenys dissabte, es presenta estable, assolellat i amb temperatures més altes.